secret a veus, a crits, que una de les meves poeteses de capçalera és la Montserrat Butxaca. I no fa pas molt, deu fer un meset, que vam fer una mena de muntatge poètic titulat Ubi Sunt, aquella famosa frase llatina, on són tots aquells que ens han precedit, que anava dedicat precisament a tots els difunts, els nostres per suposat, però tots els del món i des del temps dels australopitecos, per entendre'ns. També vam aprofitar per dedicar-li també a l'estimat Celestí, que feia poc que ens havia deixat. I en aquest Ubi Sunt, un dels poemes que començava la meva intervenció era un poema de la Montserrat Butxaca, aquesta meva poetesa de capçalera tan estimada que la tenim avui aquí amb el Sergi també. Jo ara també, a més aquests dies estàvem preparant també una coseta, no d'aventurers, i precisament, doncs, clar, sempre tinc un problema amb la Montse que no sé mai quin poema escollir perquè tots m'encanten, tots m'agraden, però n'hi ha un que m'agrada especialment d'aquest seu últim llibre, aquest Angle de Deriva, que va ser aquest Premi Bernat Vidal i Tomàs de l'any 2013, que és un poema que es titula Jocs de miralls. Jocs de miralls diu així, diu. Per tots vosaltres, especialment per la Montse. Sabies que el vent erosiona paisatges, excava laberints de llum als soterranis de la boira, com el temps quan forada memòries i modela clarobscurs amb dits d'oblit, de forma lenta i quasi imperceptible. Per això, guardes bé els negatius de tots els instants abans del tall. Sabies que mai més et veuria com avui, que els jardins exhibeixen un verd de menta, verinós i exultant, i sobre l'aigua morta dels ulls, larves d'insectes desconeguts devoren els records. Pobre amor, que no sap el meu nom, entre tu i jo els anys es desdoblen com un joc de miralls. Ens multipliquem en l'angle mort d'una foto i ens fem petits, cada cop més petits, molt